Em trobo al segle IX. Neix el català. Benvinguda, Ípia! Aquí als Pirineus ara ja no entenem ni el llatí del mossèn. Nosaltres parlem en romans, la llengua de la terra. Per què no entenem el llatí? Home, Ípia, tu parles igual que els teus avantpassats de fa 1000 anys. Saludeu! Ah, bon dia! El llatí de l'església és postís, és de rics. Nosaltres al camp hem anat retallant les paraules perquè són pràctics. Veus això d'aquí? No és cap moble fi dels rics de Roma. És un tros de fusta. A la cort diuen mensa, però nosaltres som pràctics. Mengem sobre un tauló. Així que per nosaltres tot el que serveix per dinar és una tabula. Carai! Aquests militars porten segles emprenyats. El català neix del llatí vulgar i aquests soldats no paren de dir aquestes paraules. Però aquí al camp ho hem suavitzat. I ara diem, carai! Hola, que hi ha algú? Senyor Borrell? Et donaré un exemple de com modifiquem les paraules. Els soldats romans feien servir uns cavalls de càrrega que en deien cavallos. Nosaltres vam agafar la paraula del poble, la vam retallar i va sorgir cavall. Ha nascut l'idioma més bonic del món. L'idioma en què somiem. El català.